Bueno, simplement una sèrie de qüestions que ens planteja el fet de que un govern, amb les sigles que el composen, estigui optant a una sèrie d'aquestes entitats. Ens plantegen dubtes i raonables, entenem, perquè, pel que exposaré a continuació, aleshores m'agradaria interpel·lar amb tot el respecte i de manera més o menys directa en algunes d'aquestes, com per exemple el Consorci per a la Normalització Lingüística, la Noelia Moreno, Pastor. Ens interessa saber amb quins objectius anireu, si continuarem en aquest consorci, si lluitarem per defensar aquesta normalització lingüística tan necessària als països catalans. Sobre l'Associació de Municipis i Entitats per l'Aigua Pública, a la Noia Cortés, Rueda, ens agradaria saber amb quin objectiu també, quines motivacions ens porten a participar d'aquesta associació, que per a nosaltres és molt important i més en el curs que ens pertoca viure ara, de 4 anys, on s'acabarà la licitació de l'aigua potable aquí al poble. Respecte a la xarxa de municipis per l'economia social i solidària, en aquest cas el Víctor Serrano Vázquez, també és un objectiu important que vam assolir en els darrers 4 anys, crear i participar de manera molt activa en aquesta xarxa, i també ens interessaria saber en quina condició i amb quins objectius. Sobre l'Associació de Municipis i Entitats per l'Energia Pública, en aquest cas el Xavier Feria Rubio, també ens interessa, no només a nosaltres, sinó que expliqueu a la població quin és el vostre posicionament respecte a l'energia pública. I per últim, a la Coordinadora Catalana d'Ajuntaments i Ens Locals Solidaris amb el poble saharaui, en aquest cas el Jordi Abad Trems. És conegut el posicionament del PSOE respecte al poble saharaui. Ara participes d'un govern en coalició amb el PSC. Ens agradaria saber si continuarem participant d'aquesta coordinadora i amb quins objectius, i si realment es continuarà defensant l'autodeterminació del poble saharaui tal com es feia fins ara. Gràcies.